Bona vesprada. En primer lloc, agrair en nom de Rafael Sena, el pare de la criatura acabada de néixer, la vostra presència. I també, sobretot, hem comentat així que agraïm molt la presència de gent jove. Ha vingut molta gent jove i això és també molt d'agrair. Vaig a presentar molt breument als ponents perquè són persones molt conegudes i tenen informació de sobre a través en internet. Per tant, seré molt breu. I són Lídia Arenós Mata, ho faré en ordre alfabètic, que és com han decidit parlar, per ordre alfabètic. Lídia Arenós Mata, Vila-real, Plana Baixa, és llicenciada en Filologia Romànica, especialitats en francès i italià per la Universitat de València. És periodista i ha treballat en diverses seccions i mitjans, com ara Ràdio Nacional d'Espanya i Canal 9. Ha realitzat reportatges, retransmissions en directe i ha estat directora de programes culturals. Ha col·laborat també amb diversos mitjans. Emili Casanova Herrero, és d'Agullent, és filòleg i catedràtic del Departament de Filologia Catalana de la Universitat de València, ha treballat en altres centres educatius superiors també, ha rebut premis relacionats amb la seva especialitat i és membre de diverses associacions científiques europees. Ha publicat investigacions sobre onomàstica, gramàtica, lèxic, dialectologia i sociolingüística. Antoni Furió i Diego, de Sueca, és catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de València, ha estat director de publicacions de la mateixa universitat i dirigeix o forma part de diverses publicacions. N'hi ha seues en la institució d'Alfons el Magnànim, la Diputació de València, l'IBEI, 3 i 4 i un llarguíssim, etc. És, a més, un expert en Joan Fuster i, per suposat, en la seva especialitat. Rosa Solbes López és d'Alacant, és periodista, primera directora de Ràdio 9, expresidenta de la Unió de Periodistes Valencians i tant ella com Antoni Furió pertanyen a la plataforma Valencians pel Canvi. És periodista vocacional perquè hi va començar als 15 anys. Ha treballat en força mitjans de comunicació autonòmics i estatals, tant orals com escrits com audiovisuals. València Fruits, Primera Pàgina, 2 i 2 i un llarg, etc. Ha escrit llibres sobre l'actualitat. El 2013 va rebre el Premi Vicent Ventura, el de més prestigi entre nosaltres. Forma part de xarxes nacionals i internacionals. I passem ja al pare de la criatura, Rafael Sena i Alòs, de Russafa. L'autor del llibre. És net i fill de fotògrafs com ell. Ha estudiat Belles Arts a València. Des de jove ha estat vinculat a la música clàssica, el teatre i el cinema. Ha pertangut o pertany a l'Horrat Penat i la Societat Coral El Micalet i amb altres va reinstaurar la marxa a peu al monestir del Puig. Va formar l'amateur col·lectiu Amics de la Cançó i organitzar les audicions del dimarts al Micalet, el primer Premi Revelació i durant la Fira de València el primer i segon Festival Folk del País Valencià. Va divulgar la nova cançó. Com a membre de l'Associació de Veïns de Russafa Gran Via va organitzar la dansa valenciana. El 1975 va entrar a formar part del legalitzat Partit Socialista del País Valencià i va fundar també l'Associació Cultural La Brúixola del País Valencià, on organitzava sopars xerrades sobre temes relacionats amb arts, cultura, ecologia, sexe, feminisme, medi ambient, política i, en especial, la solidaritat amb el poble lluitador pels seus drets. El 2013, la Societat Coral El Micalet li lliurà el Premi Miquelet i el 2018 la Junta Municipal de Districte de Russafa li atorga la seva anual distinció individual. El 1990 va realitzar la seva primera exposició fotogràfica centrada en la normalització lingüística de la toponímia urbana de València, carrer Calle. El desconeixement majoritari de la població sobre el seu origen motivà una acurada i documentada investigació, conclosa amb la publicació enguany d'aquest magnífic llibre, Els carrers de la ciutat de València. Col·labora amb un bon grapat d'entitats culturals. I finalment, l'editor Josep Maria Orteu és del Pallars Sobirà, és periodista, ha estudiat d'estudis d'advocacia i des del 89 és editor de llibres de l'Índex, edicions de la Tempestad, és la que són les edicions en castellà. S'anomena així índex, ha volgut que ho comentara, perquè fa referència a l'índex dels llibres prohibits, el Librorum Prohibitorum. El fons editorial presenta ja 700 llibres. Finalment està ara en aquest moment amb el llibre que ha traduït el llibre de Robert Fitzgerald Kennedy, descendent,
contra el sistema sanitari mundial. I bé, ara ja donem pas, si hem quedat... Lídia, sí. M'ha tocat Lídia per ordre alfabètic. De cognoms, queda poc feminista. Bona vesprada i benvinguts. Estem de veritat emocionats per veure que l'Aula Magna està a tope i sobretot de contrastar que hi ha molta gent jove. Així es quedem. Jo d'entrada vull agrair a Rafael Sena que m'hagi convidat per estar en aquest moment compartint la publicació del seu llibre Els carrers de la ciutat de València. Jo soc de Vila-real, de la Plana Baixa, m'he criat allà, he crescut allà, amb la qual cosa no tinc records de la infantesa de la València històrica, perquè no l'he viscuda, però a partir del llibre he rebut tanta documentació, emocions, sensacions, però la més gran, perquè jo vaig a parlar, jo no soc ni crítica literària, jo vaig a parlar de l'emoció que m'ha generat aquests 3 volums, que per cert em vaig assustar, quan el vaig veure vaig dir, senyor, 5 dies per a preparar-me a això, però bueno. El que me queda és l'amor que té Rafael Sena per la ciutat de València, la seva activitat valencianista i pel País Valencià. Enhorabona. I aquest llibre, que té 1.500 pàgines, així tenim a l'editor, amb unes il·lustracions magnífiques, et provoca moltes sensacions. A banda de que aprens moltíssim, jo de València, capital de la República, me podeu preguntar saltejat, que m'ho sé tot. Però jo no sóc la mateixa després d'haver llegit el llibre, i ho dic de veres, no sabria dir-vos en què he canviat, però un exemple pot servir. Jo quan traga a passejar el gos, que és xicotet, hauria de dir gosset, però els meus companys de Canal 9 saben que odio els diminutius. Quan traga a passejar el gosset per la muntanya, el camp de Túria, per Nàquera, on vivim, en lloc de contar banderes, com feia abans de conèixer el llibre, banderes d'Espanya, que envaïssen tot el paisatge perquè Vox té majoria absoluta a l'Ajuntament, és que és com una evasió, o sigui, vaig en el gosset de tràmit i pense l'última història que he llegit del llibre i recree i m'imagine a Rafael tants anys, perquè nosaltres, les periodistes, treballem en una immediatesa, no? I jo, això d'aquesta paciència de recollir, de documentar-se, ho admiro moltíssim. El denominador comú de tot per a mi és l'amor i l'estima que Rafael ha dedicat al llarg de més de 40 anys. Ell és fotògraf de tercera generació, russafí, i a més ho porta molt a la gala. Ha fet fotografies, mira, crec recordar que durant la transició, en un any va arribar a gravar 500 plaques dels carrers, ajudant a valencianitzar-los. Van arribar a un conveni l'Ajuntament en 1979 i el Consell que presidia Albinyana per a canviar alguns carrers, no tots. Però ja va ser un gran pas, no? Ahir la implicació de Rafael. És que si me deixe portar-me l'emoció es llevaré el temps als meus companys. El llibre és tan didàctic com atractiu, perquè escriure la història, en aquest cas dels carrers, no és per a mi un inventari de noms ni de personatges. No es tracta d'una guia de telèfons o d'un butlletí de cotització en borsa, sinó que és la visió de l'historiador, del cronista, que ens conta aquestes dades. Rafael, per a mi el primer mèrit ha sigut la de presentar una ciutat caòtica, contradictòria, històrica, moderna, castellanitzada, resistent, però viva i intensa. Ell ha transmitit la visió diària pròpia d'un amant. Rafael, m'he enganyat? M'he enganyat? La teua descripció de València és pròpia d'un amant. Aquesta publicació vos la recomano per 2 raons. Per 2 motius. El primer és perquè és que és molt fàcil de llegir. Tu l'obris per on vulguis i sempre te sorprèn d'una manera única i extraordinària. Jo la compare en el llibre de Fuster, Consells, Proverbis, Insolències, que l'obris i sempre t'enriquís, sempre te provoca una novetat. I descobrir València, la segona raó que vos volia dir per a comprar el llibre és
no tant descobrir el nomenclàtor que hi ha darrere de la toponomàstica dels carrers de València, que també, sinó el profund coneixement i el testimoni d'estima que posa l'autor russafí per la fidelitat a la memòria dels carrers. Rafael recorre també a fonts documentades, rigoroses, que han treballat els carrers de València abans que ell. Però la història viva és preciosa perquè l'ha aconseguida a través dels veïns, de les personalitats de cada districte. Vamos, o sea, que sí, és que jo estic emocionada, és que estic apassionada. En la seva presentació, Rafael diu, i això ho he de llegir perquè si no ho canviaré. Rafael, escolta'm, per estimar una persona o concretament València, en aquest cas, cal conèixer-la des del seu naixement, cercant llibres, preguntant, llegint la seva vida, vivint-la, en fi, introduint-se en el seu esperit. I aquest fotògraf de tercera generació, com us acabo de dir, ha dedicat la seva vida a fer un treball minuciós, rigorós i pulcre, amb la sola intenció de fer un servei a la ciutat. El resultat és aquest llibre tan instructiu que resulta impossible deixar-lo. A mi m'ha passat, jo no podia deixar-lo de les mans. Jo llegia alguna cosa del carrer La Pau, de tal, i m'espentava a seguir llegint, no? M'ha passat el que vos deia, en el carrer La Pau, on al temps de la Segona República passejaren pels salons de l'Hotel Palace Ernest Hemingway, John Dos Passos, André Malraux, Pablo Neruda, entre d'altres, que van aconseguir, era València capital de la República, evidentment, aconseguir transformar-la en el centre de la il·lustració i la democràcia, presidit pel mateix Antonio Machado, quan es celebrava a València el primer congrés d'intel·lectuals en defensa de la cultura al juliol de 1937. Hi ha una plaça, que es reflecteix en el llibre, que ho recorda. I al mateix carrer, al cantó del carrer Comèdies, això sí que és que m'ha emocionat molt, estava el cafè més popular de tota València, l'Ideal Room. També al costat la Casa de la Cultura, seu de Dones Lliures, la primera organització feminista al 100% de tot Espanya. I per cert, al voltant de carrer La Pau, cal agrair a l'autor la reflexió que fa sobre com l'arquitectura del carrer mostra la indecisió, els dubtes, la resistència a embarcar-se en el gran moviment cultural que va ser el modernisme per als països de parla catalano-valenciana a finals del segle XIX i inicis del XX. Se va quedar, com tots sabeu, en el neoclassicisme. Altres informacions, bueno, és que tot el que pugueu llegir vos encantarà, però a mi, per exemple, m'ha sorprès algo molt curiós, com va ser la resistència del carrer Tapireria a negar-se a que l'espanyolitzaren i el passaren a Chapireria. Chapireria era un calçat, o sigui, el chapín era un calçat de l'època i no van voler i ahí està. Vale, jo crec que he d'acabar ja, he d'acabar perquè és que si no no pararia. Moltes gràcies. Moltes gràcies, som molt agraïts. Perdona, Pepa, vaig acabar. He de concloure. André Gide, escriptor francès guanyador del Premi Nobel de Literatura l'any 1947, va dir: front als meus llibres em pregunte qui els llegirà? I front a certes persones la pregunta és qui? Què llegiran? A la fi crec que llibres i persones es troben. Anem a imaginar que entrem a una llibreria i es trobem els 3 volums dels carrers de la ciutat de València. Una possible reacció seria buscar el carrer on has nascut. Jo el primer que vaig fer, Villarreal. Una altra, el carrer on vius ara o la parròquia que t'has casat. I penses que aquests 3 volums, en 16 pàgines d'il·lustració a tot color, no estan al teu abast. Li preguntes al llibreter què valen, què costen. Diu 90 euros. Diu cadascú. Diu no senyora, els 3, me'ls quede. Enhorabona, Rafael, ojalà es complisca el teu desig de que algú continuï, la teva tasca
I gràcies per la vostra atenció. Espero no haver-vos provocat massa badalls, com va dir Joan Fuster. Gràcies. Emili Casanova Herrero. Fa 5 anys, el 2018, vaig llegir el magnífic llibre de Rafa Sena que avui presentem, Els carrers de la ciutat de València. Passats 5 anys, he de dir que el llibre ha anat millorant i actualitzant-se, per la qual es pot dir que ara porta tots els carrers que al dia d'avui pràcticament existeixen. Això ja és una cosa a destacar. He de lamentar, ho he de dir, que l'Ajuntament de València no l'hagi publicat. No ho va publicar no per la seva qualitat, sinó perquè era massa gran i massa extens. Jo crec que s'ha de fer un error, perquè això és una enciclopèdia. És una enciclopèdia que seria bo que tingueren totes les persones en la seva llibreria, en la seva llar, i perquè ho pugui anar poquet a poquet, com un diccionari, anar llegint i anar aprenent. Espero que ho facin una segona edició, que suposa que haurà de fer pronta per l'èxit que li augura al llibre. O almenys que arribi a un acord en l'editor i que el posi en el seu web o en el futur repositori que algun dia l'Ajuntament crearà per a mostrar les riqueses dels arxius i les biblioteques valencianes. L'Ajuntament de València en això va darrere de tota Espanya. Bé, i és que aquesta enciclopèdia de la ciutat, que farà un gran servici social a tots els que estimem i volem saber coses de la seva ciutat, serà consumit pels lectors. Si vostès el comparen amb el llibre que va publicar l'Ajuntament el 2001, de Rafael Gil Salinas i Carmen Palacios Albandea, Les calles de València, de 466 pàgines, veuran les diferències. Això és un llibre fet a consciència, un diccionari de més de 3.000 carrers de València, presentats de manera metòdica. Sempre està el nom del carrer en valencià, data exacta o primera documentació, el districte, la descripció minuciosa de la situació del lloc, comentaris sobre el carrer, explicació del nom del carrer, siga d'origen popular, siga descriptiu, siga d'un personatge, indicació de les cases i personatges actuals històrics del carrer, crítiques constructives al nom modern i al nom substituït i observacions bibliogràfiques i personals pròpies d'un coneixedor profund i íntim de la ciutat. Tot està escrit en un valencià amè, clar i entenedor, que es converteix en una obra d'obligada consulta per a tots els amants de la història de la ciutat, que de segur devoraran el llibre buscant el sentit al seu nom del carrer. La lectura del llibre ens porta unes reflexions que voldria compartir a vostès de manera molt sintètica. En primer lloc, l'aclaparadora presència de noms de personatges públics. Collons, m'han regalat el mòbil avui, no sé apagar-lo. És un desastre. Així, perdó. L'aclaparadora presència de noms de personatges públics batejats per les distintes corporacions municipals i règims polítics, especialment des de 1812, en comparació als noms d'arrel descriptiva popular, presents en la magnífica obra de Marcos Antonio Orellana, València antigua i moderna, que és una de les obres de capçalera del senyor Sena, i també en el llibre de Manuel Carboneres, etc., que també és un altre llibre d'ell. És comprensible que des de la revolució liberal fins a l'escolarització obligatòria i el boom dels mitjans de comunicació audiovisuals, l'onomàstica urbana s'utilitzara per a fer arribar al poble els ideals i valors dels nous sistemes ideològics, siga el que siga. En el cas de València tenim el nom dels conquistadors en el segle XIX, després tenim els cultivadors de la Renaixença, Teodor Llorente, Constantí Llombard, tenim accions singulars d'heroisme per la guerra carlista, com el carrer de Sant Pedor, el de Guardiola, el del futbolista Guardiola, però no és per Guardiola, és per l'heroica participació dels habitants d'aquest municipi durant la batalla del Bruc, però ara modernament crec que s'hauria de buscar més els noms tradicionals, reivindicar i treure a la llum els noms històrics de la ciutat de València. L'educació ciutadana es pot aconseguir millor amb cursos i en altres llocs. En segon lloc, la presència de topònims històrics, a pesar de tot, és encara ampla. Carabasses, Manyans, bé, no anem a Roteros, etc. I això és destacable també. Encara que es nota que no tenen la projecció adequada. Els carrers més importants solen ser els carrers de personatges. Sé que es difícil cambiar un nom antic per un d'actual, ya decía Orellana. Ello, siendo nombre propio de la calle, es cargo de conciencia quitarle lo que es suyo y aunque se le quiera despojar del nombre que pacíficamente goza, no servirá tal novedad más que para sembrar confusiones en el pueblo. Per tant, és difícil i oportú canviar noms. Per exemple, Sant Isidre, podien canviar-lo pel Safranar,
o carrer de l'Àncora, podíem posar per Recatí, així es podia fer l'Ercilla, la Porta Nova, sé que és difícil. Per això recomanem que almenys a partir d'ara no es diga Túria Nova, sinó Benimassot, o que vagin recuperant els noms. En tot cas, el que sí que es podia fer, com diu l'ONU, és, recomana, posar baix del nom actual el nom històric o explicar més les coses. Per exemple, Sant Joan de Ribera, l'antiga plaça dels Cabrerots o dels Caberots o de Carnicol, que ahir té dubtes i jo tinc dubtes, Lluís Vives, antiga la Jueria, arquebisbe majoral, antics relons o ruglons, Jesús Morante Borràs, antic camí vell del Saler, etc. És un tema molt interessant. En tercer lloc, s'hauria de corregir els noms, a partir del llibre, s'hauria de corregir els noms mal escrits, almenys els segurs, siga per errates gràfiques, per exemple, la plaça de la Botxa, canviada en la plaça de la Botxa en TX, si acceptem que prové del nom del joc, o si acceptem el que diu el senyor Sena, canviar-lo Botja, sonora, i no deixar-la en la CH. O, per exemple, canviar les errades interpretatives, carrer en plom, mai ha sigut en plom, és el del plom, o en Gordó, substituirà en Gordo, etc. El capitular de Gandia, ho veu el capitular de Gandia i pensa que és un nom de la Safor, quan és un senyor que era un retorn de l'any 1900, mort en el 36, que era d'Ontinyent, Rafael Gandia, etc. Tot això s'hauria d'especificar perquè el carrer és un element educatiu per a la gent. En quart lloc, l'Ajuntament de València hauria de crear una comissió, jo quan dic l'Ajuntament no estic pensant ara, pense en general, perquè alguns han fet algunes rialletes en general. L'Ajuntament de València hauria de crear una comissió de toponímia local que velara per la qualitat toponímica, salvar els noms tradicionals, etc. I la qualitat cívica de la ciutat, amb l'objectiu de salvaguardar aquesta toponímia, de manera que els criteris que haurien guiar-la són manteniment dels noms tradicionals en les denominacions vials. Per exemple, molts noms de districte no tenen nom de carrer, uns sí, altres no, això s'hauria de regularitzar. Rescat i recuperació dels noms tradicionals perduts, fins i tot traslladant-los de lloc, i només en tercer lloc, quan fallen aquests dos principis, tirar mà dels noms de personatges, en aquest cas acompanyats de data de naixement, lloc, ofici, aportacions, etc. I tot ben consensuat, entre tot l'espectre polític. Una vegada passats uns anys de la mort, donar un carrer a una persona quan encara viu o quan s'acaba de morir, normalment no ha de ser una cosa molt difícil de superar, perquè si no ve després la lluita política. Això també ho demana el grup d'experts en noms geogràfics de les Nacions Unides. Hem de pensar que avui en dia la toponímia urbana és patrimoni de la humanitat, és patrimoni immaterial de la humanitat, tot topònim, però també l'urbà, i en aquest sentit s'hauria de salvar. Bé, com he dit al principi, el llibre de més de 1.000 pàgines és riquíssim d'informació formativa que ens permetrà ser coneixedors i estimadors de la ciutat de València. Així i tot, encara hi trobem alguns problemes no resolts, però pocs, molt pocs, però suficients per esperonar els nous investigadors de la ciutat, com per exemple l'origen del nom de Cavillers. No m'ha quedat clar l'explicació. El mateix en els treballs perduts, crec que és, Francesc Mira, quan parla dels carrers de València, quan parla del carrer de Cavillers, diu que ningú li ha explicat encara què significa això. No és fàcil. El carrer de Navellos, també és complicat, el carrer de Roteros, sempre es té la tendència a posar roters. I si l'estudi d'aposta per a aquest acte, crec que Roteros no és precatalà o aragonès, per Jaume I, sinó que és un ofici aragonès molt típic que apareix ja en 1094 en tota la documentació aragonesa. Per tant, podem posar roters, però si sempre s'ha dit roteros, això vol dir que tenia algun matís. Bé, després s'hauria de corregir també algun nen i coses d'aixes. Bé, només em falta dir que gràcies i agraït a Rafael Sena, primer per haver-me donat a llegir el llibre, en segon lloc perquè pense que és un servici que ha fet a la ciutat impagable. Tota la vida l'ha dedicat a la ciutat, però ara amb aquest llibre corona ja, diguem-ne, la seva vida i que esperem que vagi seguint, fent fotos, arreplegant els nous carrers i sobretot si pot influir en l'Ajuntament perquè faci els criteris que haurien de fer en una societat normal. No és fàcil, però els ajuntaments passen.
l'Ajuntament i la ciutat no passa, però les persones passen. Per tant, això, 8 anys, 4, què més, ja arribarà, no? Per tant, tranquils en això. Moltes gràcies, senyor Sena, i gràcies a tots. A continuació parlarà Antoni Furió i Diego. Bé, bona vesprada a totes i a tots. Després de felicitar a Rafael Sena per l'obra monumental, enciclopèdica, s'acaba de dir, que avui es presenta i que està en l'origen de la taula redona que ens reuneix, i en la que cadascú mirem el llibre des de diferents angles, des de diferents prismes. Jo el miraré, com diu el títol, des de la història i la política, i començaré dient que, contràriament al que molts podrien pensar, això de posar noms als carrers és també allò més que l'anar a peu, per tal de situar-se en el laberint urbà, sobretot abans de l'aparició del GPS o dels telèfons mòbils. Avui, gràcies a aquests dispositius, podem circular més segurament per la ciutat, però el nom del carrer era fonamental. Tampoc no és cap innovació recent que els noms dels carrers porten el nom de persones, personatges o personalitats rellevants, generalment polítiques, com mostra el cas de la Via Augusta, un dels primers carrers de la ciutat de València, poc després de la seva fundació, que passava per la nostra ciutat en el seu traçat de Roma fins a Cadis, i que ja existia abans, ja existia en època preromana, en època ibera, en el segle VI abans de Crist, quan s'anomenava Via Heràclea, via d'Hèrcules, dedicada al semideu. Però, per no anar-nos-en molt lluny o tan lluny en el temps, podem dir que els noms de la ciutat de València es remunten, si més no, al moment de la conquesta i la colonització al segle XIII. És a dir, ara farà prompte 800 anys. Carrers documentats en el llibre del repartiment que, com sabeu, és el registre dels immobles, de les cases, de les terres, dels molins, expropiats a la població musulmana anterior i distribuïts entre els nous colons cristians. Bàsicament podem distingir 4 tipus de topònims en el repartiment. Els d'origen preislàmic, encara que molts són més a discussió, com ara mateix Emili Casanova deia, a propòsit de Roteros, que efectivament és Roteros, però que alguns han considerat que era pre-musulmà. Els que fan referència, ja d'època musulmana, a un antic veí musulmà de la ciutat, generalment un personatge notable, per exemple, Zucac d'Abin Jaaf, tal com apareix en el repartiment, i que és l'Atzucac, el carrer sense sortida, del Cadí a Ben Jaaf. Els que al·ludeixen a la zona de procedència dels nous pobladors cristians, el repartiment està en llatí. Invico Barcinone, en el carrer de Barcelona. Vico es pot traduir igual per carrer que per barri. Invico Calatayud, Invico Montis Pesolani, en Montpeller. Per tant, noms de carrers que remunten a la geografia de procedència dels colons. I, finalment, els que refereixen a un ofici o a una activitat productiva, Invico Ferreria, que és el carrer dels ferrers, el carrer de la ferreria. En general, els carrers de la València medieval solien portar el nom del seu veí més prominent, més conegut, perquè es tractava d'identificar el carrer gràcies a la casa d'aquell veí.
el carrer d'en Bou, una família nobiliària, el carrer dels Seixarcs, encara avui existeixen. L'activitat professional que s'hi duia a terme, el carrer dels Saluders, el carrer de la Tapineria, a la que abans feia referència Lídia, o d'un arbre, d'un pou o de qualsevol altre element del paisatge urbà. És important, o m'ho sembla a mi, recordar que en aquella època, en l'edat mitjana i més tard, els noms del carrer, els noms de carrers, no eren oficials, ni havien estat aprovats o regulats per cap autoritat pública, sinó que eren noms populars, donats pels mateixos veïns, molts dels noms populars han sobreviscut al pas dels segles i han arribat fins a nosaltres, fins a l'actualitat, sobretot en el nucli antic, en el centre històric de la ciutat. Més tard, i sobre aquest fons medieval, la València barroca, la València dels segles XVII, sobretot final del XVI-XVII, accentuarà la tendència a utilitzar denominacions religioses, carrers de sants i de santes, per a, ja dic, posar el nom. Tot canviaria al segle XIX, quan els noms dels carrers van ser imposats pel poder polític, tant local, és a dir, l'Ajuntament de València, com directament des de Madrid. El nom dels carrers, ho hauríem de tenir en compte encara avui, és un poderós instrument de nacionalització. No solament serveix per a ubicar-nos, per a saber per on anem dins de la ciutat, sinó un poderós instrument que els governs i els ajuntaments, els governs de Madrid i els ajuntaments de València, van saber utilitzar per a crear i consolidar un panteó nacional, una mena de santoral laic, en el qual els veïns de la ciutat es poguessin reconèixer dins d'una cultura i una identitat comuna amb la resta dels espanyols. Des de Madrid venien les ordres a València, però també a Alcoi, també a Sueca, també a Barcelona, que els ajuntaments havien de posar el carrer Colón, el carrer Isabel la Catòlica, el carrer Hernán Cortés, el carrer Pizarro, la plaça de Cervantes, és a dir, noms que encara avui continuen en la toponímia de València. Eren noms, com dic, que repetien a totes les ciutats d'Espanya amb la doble intenció de fer-los familiars als seus veïns i de conformar un imaginari nacional comú i homogeni a tot l'Estat. Només més avançada la centúria, més avançat el segle XIX, quan l'Ajuntament de València estava dirigit ja per patricis més o menys pròxims a la Renaixença, es van poder incloure noms relatius a la llengua, la història i la cultura dels valencians. Un dels primers noms és el dedicat al Moro Seid, l'últim governador almohade de la ciutat de València. A Roger de Llúria, el carrer Làuria, és el carrer Roger de Llúria, la Gran Via de les Germanies, el carrer Joan Llorenç, que és un dels noms de les Germanies, Guillem de Castro, o fins i tot polítics de l'època com Pasqual i Genís o Peris i Valero. Aquesta primera incursió del poder polític en la denominació dels carrers de la ciutat en seguirien d'altres en un procés que ha perdurat fins avui. L'únic que ha canviat o que canviava era la coloració política i ideològica del govern de torn i les directrius imposades des de Madrid. Les grans convulsions de la història política d'Espanya en els segles XIX i XX han quedat reflectides en el nomenclàtor de la ciutat, des de les guerres carlines a la Revolució del 68, de 1868, la Primera República, la Restauració Borbònica, la Segona República, la dictadura, la Segona República, la Guerra Civil i el franquisme i, finalment, la transició democràtica i l'autonomia. Molts d'aquests noms, i acabe, van ser donats a carrers nous, que anaven obrint-se en el gran procés de transformació de la ciutat iniciat
amb la demolició de les muralles, de la muralla, el 1865, i l'expansió urbanística a l'Eixample que va seguir. El primer anell de l'Eixample, precisament, el tancaria la Gran Via de les Germanies, que més tard quedaria reduïda només a la seva part final, el que és avui la Gran Via de les Germanies, mentre que la major part del carrer es retolaria Gran Via del Marquès de Túria, en homenatge a l'impulsor de l'exposició regional de 1909. Durant la guerra, la Gran Via va estar dedicada al líder anarquista Bonaventura Durruti per a recuperar de nou durant el franquisme el nom del pròcer valencià, i encara avui, el Marquès del Túria. Després vindria a l'altra part del túnel la Gran Via de Ferran el Catòlic i també tots els nous carrers i places que anirien obrint-se a mesura que la ciutat es menjava l'horta en un procés que ha continuat i continua encara avui. L'Ajuntament de València s'ha reservat, des de la segona meitat del segle XIX, el dret a posar el nom als carrers de la ciutat. I els noms, no sempre encertats, reflecteixen la sensibilitat política majoritària de la Corporació Municipal de torn. Els 4 moments en què el nomenclàtor de València quedà profundament modificat van ser la restauració borbònica, que deixà enrere els noms tradicionals i imposà la castellanització lingüística i cultural, la república, el franquisme i la transició, que canviaren de dalt a baix, cada un d'ells, els noms dels carrers i les places de la capital valenciana. Des d'aleshores, des de la transició i l'autonomia, els canvis han estat menors, però no sense generar sempre una certa polèmica, perquè la batalla política i ideològica es juga també en les plaques i taulells dels noms dels carrers. Acabe. La lectura de l'obra Ciclòpia de Rafael Sena, que recull més de 3.000 noms de carrers, places, avingudes, és també un recorregut per la història de la ciutat i per la sensibilitat política i ideològica de les diferents corporacions que s'han succeït en el govern municipal. I un punt final. Deia Borges que cada dia llegia una pàgina de la gran enciclopèdia britànica, des del primer volum fins a l'últim. Les enciclopèdies tenim la impressió equivocada de que estan per a consultar. Les enciclopèdies estan per a consultar, però també per a llegir, com feia Borges en la britànica. El llibre de Rafael Sena és una enciclopèdia, amb tots els carrers de la ciutat de València. És un llibre per a consultar. També queda molt bé en l'aparador de la llibreria. És un llibre per a consultar, però és també i sobretot un llibre per a llegir i per a disfrutar. Moltes gràcies. A continuació parlarà Rosa Solbes López. Moltes gràcies. Bona vesprada, salutacions també a totes i a tots. Després d'unes intervencions tan didàctiques com les que he tingut ara, jo em permetré contar-los alguna anècdota autobiogràfica que té molt a veure amb el llibre de l'amic. L'altre dia, quan parlàvem per telèfon, Rafael, em digueres: has de mirar-te ben espaiet l'entrada, el carrer Alacant. Tu sabies per què, evidentment. El carrer Alacant a València, sí, a la ciutat de València no és gran cosa, no té res, no té molt a dir, no? Però després Rafael ha tingut la deferència amb aquella ciutat tan destrossada, per cert, d'explicar un poquet la història d'Alacant. Aquestes notes autobiogràfiques no volen dir més que quan vivim
hem nascut en un carrer determinat i no sabem a qui està dedicat, crec que estem fent una mala cosa a la memòria, una mala cosa, una injustícia, i pot ser alguns noms s'ho mereixen i altres no. En el meu cas, sí, nascuda en Alacant, en un carrer que no sabíem a qui estava dedicat i més tard se n'adonàrem que era un senyor valencià, crec, per cert, nascut a València, que va trasplantar les falles de València a Alacant anomenant les fogueres de Sant Joan. No sabíem res, però sí sabíem que el carrer era nostre. En els anys 60 es jugava al carrer. El carrer era un espai públic, no era un espai per als cotxes. Passava un automòbil cada hora aproximadament i per tant ens permetia perfectament jugar a la comba, a la pilota, al pilla-pilla, en fi. Un altre carrer important en aquella època, en aquella ciutat, va ser l'Explanada. Algun dia, quan parles dels carrers d'Alacant, et fixaràs en l'Explanada d'Espanya, dita d'Espanya, tontòdromo dominical per als adolescents, on anàvem a mirar el xicot que ens agradava, fent miradetes, cap amunt, cap avall. Per cert, també ara privatitzada per un senyor que sembla que està venent les tesel·les en internet. Internet ho ven tot, evidentment. Dir-vos també que en els anys 60, finals dels anys 60, primers dels 70, ja trasplantada a la ciutat d'acollida, València, per a mi, i fent 1000 trajectes cap a l'Escola de Periodisme per l'avinguda del Doncel Luis Felipe García Sanchís. Sense tindre ni idea, aspirant a periodista que érem, sense tindre ni idea què dimonis era allò del Doncel. Una cosa que ens sonava com molt, molt, molt antiga i molt, molt cursi. Finalment, averiguarem que el Doncel era un marinero y requeté mort víctima en el Baleares por Dios y por la patria. Ara l'avinguda del Port tampoc és ninguna gran cosa. Li canviaren el nom, però no han canviat molt més. València, per tant, com ha dit l'amic Furió, tota era en els seus carrers i places, tota o quasi tota, o molta, un recordatori de qui havia guanyat la guerra. La política era un denominador comú que tant si havien guanyat els uns com si havien guanyat els altres, el denominador comú era la misogínia. Per què? Perquè en els carrers que també descriu, escriu i enamora el llibre de Sena, resulta que el 3%, només el 3%, tenen nom de dona. Això ha canviat una miqueta, però molt, molt poc, molt poc. A partir de l'any 2017, que va ser, crec, l'últim canvi que es va fer de denominació, i tingueren la sort d'adjudicar-se un carrer personatges femenins tan importants com Manuela Solís, Olimpia Arocena, Alejandra i Pilar Soler, Jerónima Galés, Rosita Estruch, Presen Sáez o Maria Cambrils. Els governs municipals conservadors no sé què faran, però visto lo visto i les aliances que s'estan perpetrant, probablement tindrem canvis a no molt tardar i canvis, a més, no precisament progressistes. Una excepció s'ha fet, perquè allò sí que ho feren ràpidament, en arribar al govern, el Partit Popular va ser donar-li a Rita Barberà, fer de Rita Barberà una reivindicació, malgrat haver estat primer denostada, expulsada, i malgrat continuar encara, avui, baix sospita d'haver permès trampes i fins i tot delictes en el seu entorn polític, institucional i familiar. Respecte als carrers de la ciutat de València, com a simple usuària que soc, dir-los que m'ha sorprès molt, buscant en Google, carrers de València, calles de València, el primer que te diu és
El carrer principal que donen per a València és Colom. I l'entrada ve il·lustrada per una foto del Mercat de Colón, que no està, que és una preciositat, però que no està en el carrer de Colón. No cal que els explique què està passant i què va a passar en el carrer de Colón quan anem sempre cap enrere. La realitat gens idíl·lica és que torna a ser reconquerida pels vehicles, no és que els vehicles hagueren abandonat el carrer Colón, ja ho sabeu, però que a títol, encara que siga només simbòlic, és que tornem a on estàvem. Una altra curiositat que he trobat ahir també és que diu la calle més cèntrica, no sé si és una consideració geogràfica, no crec que no, però bueno, carrer cèntric, donen com a carrer cèntric Caballeros. Y explica, Caballeros, es una preciosa calle donde vivían nobles en la antigüedad. Avui tenim un carrer Caballeros molt gentrificat, clar, que no és en absolut el que era, alguna cosa s'ha conservat, faltaria més, però això de la preciosa calle està plena ja de comerços fins que tenen uns noms molt estrafolaris i no tenen res a veure en el que era el carrer Caballeros. En fi, donar-vos les gràcies per la vostra atenció, donar les gràcies a l'autor pel regal que ens ha fet, Rafael Sena. Molta sort en la difusió, que jo crec que no tindrà cap problema, i dir-te que se m'ha acudit, mentre parlàvem, que una persona estaria molt contenta per la teua obra i molt orgullosa d'ella. Crec que seria el nostre enyorat Manuel Sánchez Warner. Així que gràcies per tot i un record. Sempre serà la millor. Bé, i ara ja li toca a l'autor del llibre, Rafael Sena i Alòs. Primerament, agrair a la universitat, com sempre democràtica i liberal, haver permès el parlar, la taula redona sobre el llibre, però sobretot els que haveu vingut, i en especial al meu germà, a la meva família i alguns amics. Així me veig, els amics de Xeraco. Hi ha molta gent. I per a mi això és el que val. Que tinc la satisfacció d'haver vingut a aquesta presentació. Jo no soc mestre, ni professor, ni catedràtic. Per tant, jo sempre m'he desenvolupat en el treball. Així que jo portava moltes notes, però per als que no tingueu l'oportunitat de comprar el llibre, vaig a llegir el preàmbul que jo he escrit, que està escrit en el meu cor. No sé si bé està, la gent m'aplaudirà o aniré a la presó. Una de dos. Així que, mentre es puga, sobretot, perdoneu, la veu, sempre he parlat. No vaig fer fonotria en el meu temps i m'he quedat així. Estic bé, no tinc ninguna cosa pitjor. El treball, jo he posat la primera exposició que vaig fer de fotos en el llibre, perquè és de l'any 90. I si estem en el 23, compteu anys. En aquest procés he tingut dues coses importants. M'han estirpat la pròstata, F major, i me tenia que dir una tecla. I se me van cremar la casa, tota la casa, llibres i documentació. Però jo he seguit abans, perquè la il·lusió que me motivava el llibre encara la tinc. Ara
d'ací uns mesos trauré els carrers desapareguts que l'Ajuntament, si tot i són, s'ha carregat i no reposa. Però jo us faré una memòria perquè recorden el pintor Emili Sala, un pintor extraordinari, o Joan Bautista Comes, un dels millors coralistes a nivell internacional, tenien un carreró i han desaparegut i està en el calaix de l'olvid de l'Ajuntament. Així que vaig a llegir el preàmbul. Motiu pel qual he fet aquest demeclàtor. M'escolteu? Perquè jo queda cantant de la Coral Polifònica Valenciana. Avui en l'actualitat no tinc veu. L'origen del per què em vaig decidir era prendre aquest treball a manera d'un inventari mai fet per les corresponents regidores municipals de la totalitat del nomenclàtor de les vies públiques de la ciutat respon a una pregunta que com a altres ciutadans i ciutadanes em feia saber a qui corresponia la denominació dels carrers, unida a una simple curiositat motivada per la meva especial estima per la llengua, ja que estaven redactats fins no fa molts dies en un inexplicable bilingüisme en les redactacions en la llengua de la població, en la qual la llengua de la població quedava en un nivell inferior, calle a l'adrers. Com a professional de la fotografia, la tercera generació, ja ho han dit, en mi s'acaba. Va recórrer la ciutat per cantar les denominacions que més em cridava l'atenció, la meva imaginativa observació. Fou en el curs de l'any 1990, quan va trepitjar tota l'àrea municipal de València, actuant on tractava allò que primer provocava més atenció i curiositat. No he volgut contar les presses que vas prendre, però passen de més de 500 retolacions. Em va sorprendre el descobriment urbà de la quantitat d'errors, faltes ortogràfiques, diversitat de models, plaques furtades o trencades i, per sobre, el desconeixement de les denominacions per part del veïnat. La gent vivia en un carrer i no sabia qui era. Davant la impossibilitat de posar-lo de manifest a l'Ajuntament i el poc cas que em va fer la premsa local, vaig tindre l'oportunitat de mostrar desinteressadament un escèntici del meu treball al popular Cafè Lisboa, situat aleshores al carrer dels Cavallers. L'èxit públic fou el més important per a mi, però ni la premsa ni cap responsable municipal em va fer cap comentari. Però com jo ja la tenia muntada com una constant manifestació, la vaig passar a Russafa, al casal de la Falla de Pere i després a l'Assemblea de Veïns de Benimaclet i al desaparegut Bar Bomba del barri del Carme. El seu coneixement motivà que fora sol·licitat per a 3 barris, però sorpresa, una part que criticava l'Ajuntament va rectificar i minvar
d'interès la meva mostra. Ja s'havien adonat. També la vas mostrar a l'Institut Henri Valor de Silla i al Casal Jaume I de la Vila Real. Però jo ja estava capficat en la meva curiositat de saber a qui corresponen els privilegiats personatges i les desconegudes denominacions. En la meva infantesa ja em cridava l'atenció el vell carrer del doctor Sumpsi, al qual a un cap tenia la ceràmica diferent i a l'altre doctor Sumpsi, en N. Encara se pot veure que estan les dos Sumpsi i Sumpsi. Això és el documentat Il·lustrísimo Ayuntamiento. Va ser descobrir el magnífic estudi que feu Marc Antoni Orellana a final del segle XVIII, el qual va trobar l'esforç de molts origen del nomenclàtor de la Ciutat Vella, el que va decidir a completar-lo i actualitzar fins avui en dia. Per mi fou una quasi responsable gossadia el treball en què em vaig introduir, però no tenia cap pretensió més enllà de fer un servei a la ciutat. Altres escriptors vaig trobar que havien dedicat un temps a l'estudi dels carrers, com Vicent Boix, Constantí Llombart, Godofredo Ros i el mateix Almeda i Vives. Però el mateix que aquests va recórrer a l'esforç d'origen millor documentades, centrant-me en Orellana, en Luis Lamarca i en Manuel Carbonell. M'aportaren noves dades fiables. Per a la històrica he recorregut a Roc Xabàs, al Marquès de Cruïlles, a Martínez d'Aloi, Elies Tormo, Sanchis Ibera i don Manuel Sánchez Warner. Les notes soltes de molts altres m'han ajudat a completar les biografies, com algunes dades que tenim tots a l'abast en enciclopèdia. La Viquipèdia s'equivoca moltes vegades. La informació directa em prové d'algunes famílies, veïns, investigadors dels diferents districtes, dels quals estic molt agraït. També he recorregut a la Biblioteca Valenciana i la d'alguns amics i amics a la meva biblioteca particular, que pacientment vaig adquirir per tot arreu, en especial la llibreria Rusafa del carrer Sevilla. Així ve els antecedents històrics. Les denominacions dels diferents vies de comunicació són molt antigues. Potser des que es van configurar les poblacions arreu del món. De fet, a València, fins al segle XVIII, no en va ser oficial i pública. Per aquesta circumstància, diversos noms es donava a la població per tal d'orientar. Per això troben a vegades distints topònims per a un mateix espai. Cal assenyalar que les dades d'Orellana parteixen de documentació que va trobar. Per tant, es deduïx que moltes són d'anteriors temps. Va ser a partir de la Real Cèl·lula de Carlos III de Madrid, el 6 del 10 de 1768, ampliada en el 69, en què s'ordenava l'establiment d'alcaldes de quarter i de barri en totes les ciutats de l'estat espanyol que tingueren audiències. I a més, es manava que totes les cases de dites ciutats, incloent els centres religiosos, així com els estaments oficials governamentals, sense excloure cap per privilegiat que fora, es numeraren en taulells ceràmics. També hi havia d'indicar la numeració de la illa.
a qué pertenían cada uno. Es clar que fue el inici del control borbònic. La ciutat de València, abans de concloure-la, ja tenia estaulers col·locats. Afegir una millora en ratxoletes, la denominació de repetits carrers, respectius carrers i places, regint-se per la nomenclatura popular vigent. Els primers taulers tenen una mida de 2 centímetres de costat, amb vernís blanc, lletres blaves i feixes ceràmica. La ciutat de València, abans de concloure l'any, ja tenia taulers col·locats. Altra Real Orden d'Isabel II, datada en 1860, disposava que se preocupara que en las capitales y poblaciones donde se conserve todavía el uso de algunos dialectos, se reduzcan todos los nombres de las calles a lengua castellana. Una combatible llei que posa en evidència les comissions municipals de cultura davant de l'existència de nomenclatura des de dècades al viatge de les pobles en idiomes entorn. Si bé van traduir mañans per cerrajeros o drets por derechos, entre nosaltres la castellanització de corretxeria fou corregeria y no guarnicionería, com se diu correctamente en castellà. La botella por botellas i l'adaptació bilingüe mal escrit com calle adreçadors, calle llimera, calle garrofera, calle presseguer, calle ensalada, calle Manya, el carrer del Manyà, pues calle Manya. La falta d'una catalogació i d'assessorament històric urbà va motivar en algunes aprovacions de no caure en l'error de la duplicació de denominacions. He detectat 7 carrers dobles. La mateixa persona té 2 carrers. Estic content per Bernat i Baldoví, perquè té 2 carrers, i els 2 fan un carrer més important, que és el carrer Baldoví i el carrer Bernat i Baldoví. Bueno, això se farà llarg, i m'anuncien que no faça més llarg. Però jo espero que la gent que puga, que el compre, i s'enterarà de més coses. Jo acabé en algo important. En una ciutat heretada, amb un urbanisme obsolet davant les només planificacions europees a partir de la meitat del segle XIX, s'inicia la destrucció d'una sèrie de construccions més que centenàries que, com anota l'il·lustrador Martínez Aloy, monàrquic. Fou més un maquillatge que una planificació amb mires del futur. Cal assenyalar que en les dècades 1940-70 el que fou per a Europa una reconstrucció, per a València fou destrucció. I no és un criteri personal meu. Els poders vencedors de la guerra civil van lliurar als constructors un terreny obert a l'especulació. A part de les grans reformes de les primeres dècades del segle XX, en continua sent derrocaments d'importants edificis. A partir de la segona meitat del segle XX continuen els assolaments. Segons l'historiador Lluís Guarner, es van tombar vora 60 importants construccions
bastides entre el segle XIV i XIX. Però també anaren a terra edificis dels acreditats arquitectes Arnau, Cortina, Carbonell, Ribes, Almenar, Mora, Goerlich, Lucas Cardona. I fins i tot Fisac, que està considerat un gran arquitecte. Les destruccions van aturar fins a la vinguda del govern democràtic. Parlé dels espais verds, però encara està en minis la ciutat com a zona verda. A la continuació implantada d'un mitjà manipulador de consum i modus vivendi per part d'un sector sense trellant ni sensibilitat, ja entrat al segle XX, tal vegada tenim el perill de tornar-nos híbrids amb una història petrificada i una barreja de cultura, d'influència importada i amb una ciutat sumida en els poders dominants. Però quina València la real? Les diferents Valències que han existit al llarg de la seva història. No, sol hi ha una resposta, una ciutat contínuament intervinguda per una minoria dominant i sense capacitat, que amb una mentalitat servil centrada en interessos privats ha intentat igualir el seu natural origen mediterrani i no oblidant que per els orígens, per la identitat. Existeix un antic refrany valencià que diu: forasters vindran que de casa es trauran. I personalment dic: forasters, sigueu benvinguts a la nostra casa, que com la vostra confie que respecteu. Entre tots hem d'estimar la ciutat sense maltratar-la o ferir-la, defensant i reivindicant el passat, vivint el present i treballant amb il·lusió per un futur millor que deixarem als nostres successors. La ciutat no pot ser solidària si és deslleial a si mateixa. No pot estimar si no s'estima. No pot ajudar a cap persona si li falten els mitjans que ha donat. Gràcies a tots i entre tots ho farem tot. Era massa allà. I entre l'altre sentit, jo soc conscient. Rafael, és que no volem que facis spoiler perquè el que volem és que compren el teu llibre. Soc conscient que si haver tingut una veu com Constantino Gómez o uno d'estos, pues la gent ho haver assumat. Però jo pensava que era massa llarg. Per tant, si volen saber la resta... Que compren el llibre. Compren el llibre. Exactament. Ara, quan l'editor, el senyor Josep Maria Orteu, acabi, els comentaré un parell de cosetes que es pot interessar saber. Molt breu, perquè es fa molt tard. Gràcies, sobretot, per acompanyar-nos. Gràcies a la Universitat de València. Gràcies a la Rosa, a la Pepa per fer-nos la presentació, a l'Emili Casanova, a la Lídia Arenós i a la Rosa Solves. Un pallarès de les Terres de Lleida que va arribar a València la primera vegada, a l'homenatge que es va fer al Joan Fuster a Castelló. I us ho dic ben veritat, era la primera vegada que baixava al sud i la cançó típica de la llum de València és ben certa, baixant des del nord de les muntanyes. Vivia a Barcelona, tanmateix, però és que la llum de València és real. Bé, dit això, el Rafa el vaig conèixer fa 10 anys, estava amb el llibre, com us he explicat,
estava encatarinat que volia treure el llibre, vaig dir, bueno, Rafa, el farem, ja ho anirem fent, hi va haver la Junta, encara hi havia el govern de la Rita Barberà, va vindre el govern del Joan Ribó, vam dir, bueno, Rafa, no cal que el faci jo, això ho ha de fer l'Ajuntament, perquè és un llibre de la ciutat, molt important. Es va endarrerir a l'Ajuntament, es va endarrerir tant que es va acabar no fent. Tanmateix el Rafa, amb aquests anys que he conegut, és un senyor de València. A Barcelona, el Josep Pla, té un llibre parlant d'un senyor de Barcelona que descriu un personatge real, però havent conegut aquests 10 anys al Rafa Sena, venint del nord, un estima la ciutat de València. L'estima amb passió, perquè és preciosa. I llegint el llibre, clar, l'hem llegit 3, 4 vegades i anant llegint el llibre, el que ha estat dient el doctor Furrió o el doctor Casanova o tots els intervinents, és que això és una enciclopèdia. Diu, a veure, avui què diu aquí? Estava prenent notes l'altre dia, dic, oi, seria preciós parlar dels noms dels carrers que tenen nom de plantes. I vas mirant i dic, oi, seria preciós anar-los dient la relació. Però això és una enciclopèdia que et quedes, que bonica que és València. Els que llegint el llibre t'enamores de València. És espectacular perquè és immens. Entremig vam conèixer a l'Orellana, al cronista Orellana, i després també coneixia el Sanchis Guarner, i no sé qui ho ha dit, que estaria feliç el Sanchis Guarner d'aquest llibre, perquè comparant les dues és que es veu que són persones que estimen la ciutat. Ja, acabo. Tot això Rafa ho havia viscut fent La Brúixola, que era una revista que he fet durant molts anys. Havia fet 2 carrers, un sobre artistes i l'altre sobre teatres de València. O sigui, el Rafa és el gran cronista viu que tenim la sort de tenir entre nosaltres de la ciutat de València. Gràcies, Rafa, per haver-nos fet aquest llibre tan apassionat i apassionant que ens fa estimar la ciutat de València. Gràcies per acompanyar-nos. Bé, en primer lloc, m'acaben de participar que aquelles persones que no hagin pogut venir o algunes, les persones que vulguin tornar a veure l'acte, el canal YouTube de la nau l'ha gravat sencer. I després, jo sé, senyor Orteu, que va ser difícil que hi hagi prou exemplars per a tota la gent que hi ha així, perquè crec que tothom voldríem comprar-lo. Per tant, digue'ns ja què podem fer perquè la majoria es quedarà sense llibre. I això per un costat. I per l'altre, dir-los que l'autor ha decidit, ens convida a una picaeta per a celebrar el bateig de la criatura i que, mentrestant, nosaltres gaudirem, però és que ell estarà signant dedicatòries dels pocs llibres en relació a la gent que volen comprar-lo. Ja ens dirà què podem fer. Els pròxims dies n'hi haurà a les llibreries de València i tanmateix es farà també una presentació al Miquelet al mes de novembre, final de novembre. Al mes de novembre al Miquelet, sí. No tenim temps per a les preguntes perquè avui, com una excepció, tancaran l'edifici, les portes, a les 10 de la nit, perquè és en agraïment a Rafael i també per a poder signar les dedicatòries a qui vulgui i per a la picaeta famosa. Moltes gràcies. Gràcies, Pepa.